Paraules en silenci, un temps de ràdio on la inspiració, l'art, la bellesa i les emocions murmuren dolçament a cau d'orella. Paraules en silenci, un programa intimista i pausat de Ràdio Pego. Quedem cada dimarts a les 10 de la nit. Escriu a l'arena les faltes del teu amic. Això ho va dir en certa ocasió Pitàgores de Samos, filòsof i matemàtic grec que va viure entre els anys 580 i 497 abans de Crist. Molt bona nit a tots i a totes. Benvinguts a una nova edició de Paraules en silenci. Una edició que val a dir, provarem de fer-la plaent i entranyable. I és que a partir d'ara mateix tenim pràcticament una hora per davant per a parlar de literatura. Una estona llarga carregada de propostes i continguts seductors. Una estona llarga que volem aprofitar per a recordar i homenatjar una novel·la escrita per un autor de la Ribera del Xúquer. Tenim així doncs un pla interessant per a vosaltres, un pla distès i persuasiu. Us convidem que ens acompanyeu fins a les 11 de la nit. Us assegure que intentarem fer-vos somiar. Salutacions de Manel Arcos i de Vicent Morera, que és el company que s'encarrega del control tècnic. I abans d'entrar en matèria, vull recordar-vos que els programes anteriors podeu escoltar-los al web de Ràdio Pego i també al blog homònim de blogspot.com.es i al grup d'amigues i amics del Facebook. I ara sí, entrem ja en matèria. Aquesta nit tenim dos convidats de luxe amb nosaltres. Dos convidats una mica especials. Ells guarden silenci, romanen en silenci. Un dels convidats el tinc ací damunt la taula. Es tracta del llibre titulat Cendres de Ternils. L'altre convidat el tinc al meu costat. És precisament l'autor de Cendres de Ternils. Vicent, bona nit i benvingut. Hola, bona nit. Vicent, què et sembla si mentre et presente tu signes i em dediques el llibre? Naturalment, amb molt de gust, clar. Bé, què hem de dir de Vicent Sánchez? Vicent Sánchez va néixer a Rafelguaraf, la Ribera Alta, en 1955. Des del 1980 ha treballat en l'administració pública, on des del 1989 ha exercit de transcriptor-corrector del Servei de Publicacions a les Corts Valencianes. La seva producció literària va començar a mitjan dècada dels 90 i des de llavors s'ha centrat en la investigació històrica i la narrativa.
precisament en el gènere de la narrativa curta i juvenil, ha rebut diversos premis des del 1998. I ja vist que has acabat, que ja tens enllestida la dedicatòria que ens has escrit al llibre, vaig a veure aquesta sorpresa que ens has preparat. Diu: a l'estimat amic Manel Arcos i al seu programa de Ràdio Pego, Paraules en silenci, desitjant-li bona cosa d'èxits, que només hem fet que començar amb el recent premi rebut a Barcelona. Molt agraït, Vicent. Que es mereixeu. Es nota que som amics. Per cert, has vingut molt ben acompanyat. Al teu costat veig que està una persona a la qual li guarda molt d'estima, la Maria Josep Escrivà. Bona nit i benvinguda al programa, Maria Josep. Hola, un plaer, gràcies. Bo, ho diem en directe. El brindem l'oportunitat de que, a veure si esta temporada dediquem algun programa a alguns dels teus poemaris. Si em convides, jo encantada, pues estaré. Damunt la taula queda aquesta invitació. Per cert, Vicent i Maria Josep, suposa que us agrada la bona música. La música que ens arriba de Glasgow, de la mà dels Teenage Fan Club. No mires enrere, és el que diu aquest conjunt escocès en un dels seus temes clàssics.
Són les 10:14 de la nit. Us recorde que esteu acompanyant-nos així al Paraules en Silenci, una edició en què tenim el plaer de gaudir de la companyia de l'escriptor Vicent Sanchis. Vicent, tu ets de Rafelguaraf, però vius des de fa uns quants anys a Carcaixent. Sí, en realitat porto ja més anys vivint a Carcaixent que em vaig viure a Rafelguaraf. Jo vaig viure allà a Rafelguaraf fins als 26 anys, quan em vaig casar, i això, porto ja en Carcaixent 32, per ahí. Veig que sempre destaques, subratlles la zona de Rafelguaraf on vas néixer tu. Home, això, a banda de la matisar, que soc nascut allí i que visc a Carcaixent, és quedar bé en tot el món, no? Jo un poc en broma, de vegades dic, en broma, que si m'interessa ser de poble xicotet, soc de Rafelguaraf, i si m'interessa ser de poble gran, soc de Carcaixent. Quan comences a tenir interès per la literatura, però sobretot per la tasca creativa d'escriure? Bé, ahir hi ha dos moments. El primer va ser quan jo tenia 17 anys, estava estudiant a l'Institut Josep de Ribera de Xàtiva, i per la influència que m'hi va tindre una professora d'història, que jo considerava magnífica, diguem que em va encomanar d'alguna manera l'afició per la història, a partir d'un treball que ens va demanar que férem. El cas és que un dia ens va dir que portàrem fotografies dels aspectes constructius més antics dels pobles. Aleshores, l'Institut de Xàtiva agarrava molts pobles de l'entorn. Total, que quan estava fent fotos d'una sèrie d'esculls nobiliaris, de l'assut de la Sèquia, en fi, cases antigues i això, em vaig plantejar que no sabia absolutament res d'allò que estava fotografiant i va néixer en mi una curiositat molt gran de voler saber de la història del meu poble. Com que, malauradament, jo tenia clar que no podia fer estudis superiors, perquè mon pare em va dir que em podia pagar, que podia fer el batxiller superior, que es deia aleshores, però que no podia fer una carrera, jo vaig prendre una decisió ben ferma de dir, bé, si les circumstàncies de la vida m'ho permeten, algun dia, el dia que puga, he de fer un llibre sobre la història del meu poble. I això és un moment. Després, efectivament, la vida va permetre treballar en l'administració, primer inicialment a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, després a Carcaixent i finalment vaig passar a les Corts Valencianes. De manera que en el temps lliure, aconsellat per historiadors carcaixentins, em vaig posar en plan de hobby a recollir dades, buscar informació en arxius i tot això, que tu coneixes molt bé també, ixa tasca. I el cas és que en l'any 1995 l'Ajuntament de Rafelguaraf em va publicar una introducció a la història de Rafelguaraf, el Tossalet i Berfull. Aleshores, què va passar? Ixe estiu mateixa, 1995, quan ja s'havia publicat el llibre, jo notava que dic, bé, tenia com una mena de nerviosisme o algo que dic, bé, i ara què faré? Perquè jo, el llibre em va costar quasi 10 anys per haver-lo de fer. I va ser això que dic, bé, pues necessite continuar narrant i contant coses, però em vaig plantejar un canvi. Aleshores vaig pensar, bé, i si des de la literatura, la narrativa, intente contar coses basant-me en fets puntuals històrics que conec més o menys de Rafelguaraf i de la comarca. I va ser així que em vaig posar en contacte, gràcies a una mestra dels meus fills, en Vicent Pasqual, que ell em va, molt amablement, em va donar una sèrie de consells, diguem, tècnics, d'aspectes formals,
i a partir d'ahir ja pues, va ser alegrar-me inicialment a contar coses de temàtica morisca, perquè Rafelguaraf és un dels pobles on els moriscos van viure fins a 1609, fins a l'expulsió. Com que això és un fet que em va sorprendre bastant, diguem que em va inspirar inicialment per escriure d'aquesta temàtica. Vicent, m'assenyalen des del control tècnic que tenim una telefonada allà en antena. No sé si coneixes a esta persona, jo la conec, per a mi és un gran escriptor de la costera. Bona nit, Toni. Bona nit, ben trobats. Coneixes, crec que vos coneixeu, tinc constància. Sí, ens coneguem. I hem compartit alguna que altra taula. Bé, així tinc al meu costat el Vicent Sánchez. Toni, quan vos coneixeu el Toni Cucarella i tu? Jo ara no recordo exactament quan va ser, però arran de Adeu Aberfull, sí. crec no, va ser així. Va ser així. Ell va tindre l'amabilitat de fer un article, crec que en un periòdic, no sé si es deia Notícies, un periòdic que feien a Xàtiva, i va tindre l'amabilitat de, diguem, que parlar bé de l'obra i recomanar-la fins i tot, i ja després hem coincidit en algun acte, sobretot a Barxeta, que és un poble que ell aprecia molt, jo també, i això. Jo vull preguntar-te, Toni, sí. Quin aspecte de la persona destacaries tu del Vicent Sánchez i també després de l'escriptor? Home, la primera cosa que un mira sempre en l'altre és la capacitat, diguem-ne, de compartir espais, de compartir sentiments, la humilitat també com a persona que fa que davant d'ell o allà amb ell no, te trobes a gust, te trobes bé. Crec que això és una de les coses fonamentals que busquem sempre en l'altre, no? Aquesta complicitat des de trobar-nos tots a peu pla, no? I com a escriptor comentava abans precisament aquest interès per la història, no? I jo quan el vaig conèixer precisament quan vaig llegir la de Aberfull, perquè a més presentàvem la novel·la en la llibreria, jo havia una llibreria en Xàtiva que portaven dues amigues meves i jo feia allí un poc de dinamitzador o dinamitador cultural i me movia un poc per allí, no? I recordava precisament que era un tema, el tema dels moriscos, per exemple, que crec que des de que el va utilitzar Josep Lozano en aquell crim de Germania, que jo recordo s'havia utilitzat poc, s'havia portat poc a la literatura, no? I primer la deu haver fui, després que recordar que era Memòries d'un alamí, que també és d'aquella època, no, Vicent? Sí, també. Ja parlàvem precisament d'un temps i d'un espai que per als valencians no el coneixíem, com sempre ha passat en el nostre país, que la nostra història no està prou coneguda, no? I hem arribat a conèixer-la a través de la literatura, a través de la gent que ha pensat que una bona manera de divulgar la nostra història precisament era conèixer la història i després situar-la en l'àmbit literari des d'un cert nivell precisament literari, que sempre és important. No només sabem d'història, sinó també sabem utilitzar els mecanismes de la literatura per a fer de la història un altre valor afegit, que en aquest cas és presentar-lo a través d'un relat important i ben fet. Molt bé. Vicent, per a tu simbolitza el Toni Cucarella, per a tu què simbolitza? Home, ara igual queda mal així a la ràdio i estant ell escoltant-me, però jo vos dic sincerament que a mi Toni Cucarella em pareix un dels millors escriptors valencians actuals. No ho dic per quedar bé en ell. I que ho digues. Per a mi, si n'haguera de dir 3 o 4 o 5, ell indubtablement estaria ahí. I tant que sí. Toni, Digues. molt agraït per la teua col·laboració
de la teva intervenció en el programa d'esta nit, però una intervenció que deixa una porta oberta. Jo espero que algun dia, en la pròxima temporada, especialment, hi vingues. Crec que podrem arreglar-ho. I bé, molt agraït a tu i per donar-me l'oportunitat de saludar a Vicent i d'estar en el teu programa per primera vegada, encara que siga a través del telèfon. La pròxima vegada serà compartint taulada, espere. En directe. Molt bé. Una abraçada, salut. Salut. Gràcies, Toni, moltes gràcies. Gràcies, Vicent. Vale. Vicent, hem de continuar raonant sobre els teus inicis, diríem, acadèmics, la teua trajectòria, diríem, en l'escola. Comentaves, Adés, que un referent teu era una professora, però crec que en secundària. A on estudies tu els estudis primaris? A Rafelguaraf? Sí, jo els estudis primaris els faig a Rafelguaraf i després, en aquella època, jo vaig fer... Quins anys estem parlant? Estem parlant dels anys 60, anys en blanc i negre, anys encara del franquisme. Escola pública, suposo. Sí. I jo vaig començar a fer el batxiller lliure, que es deia, que ens jugàvem tot a un examen en juny a l'Institut de Xàtiva. Això, el batxiller era estudis primaris? Bueno, els estudis primaris serien fins que jo vaig tenir 9 o 10 anys, que aleshores, per a començar a fer el batxiller, fes un any que es deia ingrés. Després ja fes primer, segon, tercer i quart i una revàlida, quint i sext i una altra revàlida. Jo oficials només vaig fer el quart i el sext o sisè a l'Institut de Xàtiva. Els altres vaig anar per lliure, però anàvem a examinar-nos a Xàtiva. Estàs parlant 10-15 anys quan m'emprens el viatge cap a Xàtiva, que està propet de Rafelguaraf. Sí, Rafelguaraf és que, a veure, la franja sud de la Ribera Alta del Xúquer, en època foral pertanyia era part del municipi de Xàtiva. De manera que aquests pobles, encara avui en dia, fins i tot, tenen més relació en Xàtiva que no en Alzira, i això que estem a la mateixa distància. O sigui, Rafelguaraf està a la mateixa distància d'Alzira que de Xàtiva, però fins i tot tenim, diria jo, en la fonètica i en el parlar, tenim un parlar més pròxim a la costera que no a Alzira, que allí a la Pixat ja, bueno, està per allí, la línia. Es nota. Institut Josep Ribera, o Josep de Ribera, de Xàtiva, ahí estudies els estudis secundaris. Sí. I ahí és on tu, diríem, et marca, no? Una professora et marca tu, et condueix o et fa mirar cap a la literatura. Sí. Jo crec que les persones en un moment donat ens passa alguna cosa. Pot ser en diferents moments de la vida, però jo crec que en l'adolescència pot ser... A mi em va passar allò, no? Que jo estava estudiant, però no... Tenia clar que no havia estudiat estudis superiors, però aquella professora, bé per la manera de donar les classes o el que siga, em va encomanar una passió per l'assignatura i és el que m'ha interessat tantíssim. I després, en el canvi ja que vaig fer una volta publicat el llibre, la monografia d'història de Rafelguaraf, vaig començar inicialment i encara continuo així, diguem que tot o quasi que tot el que escric té una relació amb la història. Correcte. Bé, estem a punt d'arribar a l'equador del programa. És moment de donar pas a la música. Desperta-te, Serenada Tereseta, és un tema de l'àlbum Algímia que l'algueresa Franca Maso va publicar en 2003. Desperta-te i escolta aquesta veu
și tristă y malenconiosa. Desperta-te del somni tautunosa. Ascolta que parla l'ucor meu. Del cel la lluna blanca com la neu envia un feix de llum a la taurara. Desperta-te del somni tot la farà. Desperta-te del somni tot la vella que amunt del teu capçal posa l'orella. Escolta que t'apala el cor meu. Si vengarà lo dia che a nom de Déu la tua i la mia mà s'estrinyeran. Lo meu i lo teu cor s'ajuntaran. Ama la tua sarà l'anima mia qui debemos para xarralutia. Ascolta t'apala aquesta Perquè busques qualitat en la informació, perquè vols que et sorprenguin amb els continguts cada dia, perquè t'interessa el que és teu, el que és d'ací. Ràdio Pego. Són les 10:35 de la nit. Estem de tornada. Us recorde que en l'edició d'avui de Paraules en Silenci comptem a la companyia de l'escriptor de la Ribera, Vicent Sánchez. Vicent, què et sembla si a partir d'ara parlem un poc de la teua trajectòria com a escriptor? Molt bé, perfecte. Tinc constància, em consta que, i tu crec que ja ho has destacat en la primera part del programa, que t'endinses en el món de la literatura a través de l'assaig, d'estudis d'investigació. El primer crec que data de 1995. Conta'ns un poc de què va la història. La història és la història del meu poble de naixença. El que passa és que per allò en el títol de donar-li protagonisme també a uns llogarets que formen part del terme municipal, però en fi, tenen la seva entitat. Es diu Introducció a la història de Rafelguaraf, El Tossalet i Berfull. Berfull, malauradament, és un despoblat de moriscos que, encara que està declarat bé d'interès cultural, està pràcticament en un estat ja d'absoluta ruïna, i el Tossalet,
oficialment dit Tossal Nou després de l'expulsió dels moriscos, pues és un llogaret que no arriba a 1 quilòmetre escàs de Rafelguaraf. I després tardes 9 anys en fer el segon llibre d'investigació. Tinc jo així documentat, història cronològica de los abades. Sí, però això és perquè ell, clar, a partir del 96 ja em posa també en coses de narrativa, en fi, literatura, i clar, ahir ja va un poc de tot, no? És dir, segons cada moment d'això vaig fent unes coses i altres. I un llibre que a mi diríem, em marca un poc i que sempre el guardarem molt bon record perquè va ser el pas per a conèixer-nos i diríem crear esta amistat. És l'estudi sobre bandolerisme a Barxeta, que data del 2009. Com és que t'endinses també en la investigació de la violència social? Mira, m'agrada que em facis la pregunta i més estant si avui Maria Josep Escrivà. Resulta que a Rafelguaraf hi ha un barranquet que es diu el barranc dels dos germans, i hi ha una llegenda, una xicoteta llegenda que diu que allí dos germans que eren bandolers en un moment donat no es parla ni de noms ni de dates ni res. La llegenda és tal qual el que dic ara. En un moment donat es veuen encerclats per la força pública i que, aunque no hi ha escapatòria, decideixen abraçar-se en un punyal, un cara a tu, l'altre cara a mi, i allí moren. Clar, per fer-ho més exagerat, jo recordo que a mi m'ho contaren, igual que ho conten, suposa, encara xiquets i xiquetes de Rafelguaraf, quan són menuts, i diu, i la prova evident és que allí en el sòl rocós del barranc, unes taques roges, és òbviament natural de la pedra, diu, això en cas la prova de la mort d'aquelles persones. Bé, casualment, quan estava fent el llibre d'Història de Rafelguaraf, en l'arxiu històric de Xàtiva, clar, encara que tu estiguis buscant coses del teu poble, t'ixen coses dels pobles dels costats que en un moment donat el poden interessar. I la casualitat és que em cau un paper, mire, i allí posava algo que acaba més o menys així, com que després d'estar 2 mesos una companyia d'un regiment al poble de Barxeta per tal d'agarrar a los 3 famosos bandoleros, Bernardo i los 2 hermanos Escrivà. I jo, de moment... Penses que són avantpassats de Maria Josep? No ho sé, escolta, és que resulta que els pares eren de Rafelcofer, que havien anat a viure a Barxeta. Ja. Bueno, el cas és que, per no allargar-me més del conte, allò ha fet que m'enganxara molt en posar a investigar tot el que he pogut, i fins on he pogut saber, molt probablement eren els germans Francesc i Josep Escrivà Gregori, que els pares eren de Rafelcofer i havien anat a viure a Barxeta al 1700 no sé quants, no? I el llibre d'investigació el vaig fer com a treball previ a una novel·la en la que estic posat ara sobre bandolerisme, que en el seu moment ja té... Parlaràs d'aquest tema. Clar. Sí, bé. La narrativa comences, he vist que he comptat 9 obres publicades, escrites i publicades de narrativa juvenil, contes, narrativa curta, i el teu primer llibre és que ha estat reeditat del 98, data. Sí. Adeu a Berfull. Sí. Vols que parli un poc d'aquesta obra? Adeu a Berfull és el teu primer llibre reeditat en un altre títol, no sé si... Sí, mira, jo quan vaig parlar amb Vicent Pasqual, perquè a veure si el podia orientar, perquè jo fins a aquell any no havia escrit absolutament res de caràcter, anem a dir, literari narratiu. I Vicent Pasqual em va dir una sèrie de coses, de manera que encara que jo en aquell moment anava pensant en una història
una novel·la sobre la Inquisició, que encara la tinc ahí està, i ja eixirà algun dia, si pot ser. Però jo vaig pensar, ingenuament, he de donar-li preferència a fer algo per Berfull, a veure si toca la consciència d'alguns polítics, la gent que mana, i entre uns i altres fem algo per evitar que s'ensorre tot, saps? I per això va ser el fer Adeu a Berfull, que és una història d'amor en el context de l'expulsió dels moriscos. A banda d'Adeu a Berfull, com a obra reeditada, amb un títol també suggeridor, Fàtima de Berfull, ja compta dues novel·les també reeditades, Aventura al desert i El geperut del Buscarró. Bé, la trilogia morisca són Memòries d'un alamí, Adeu a Berfull i Aventura al desert, que actualment les primeres edicions estan esgotades i actualment es poden trobar en edició de Tabarca Llibres amb els títols de Fàtima de Berfull, Històries d'un alamí i Aventura a Tunísia. Aquesta darrera és perquè diguem, en Tunísia és un lloc d'instal·lació de molts moriscos expulsats. Veig que has guanyat diversos premis, en concret he comptat 5 premis importants. El 25 d'abril de la Vila de Benissa, que per cert l'obra guanyadora la tens publicada, sí. Memòries d'un alamí. A la Valldigna també vas guanyar un premi, però hi ha algun llibre, per exemple, a Carcaixent, això no està publicat. No, és un relat curt. Ah, és un relat curt. Sí, és un relat curt. El mosaic de Carcassius. El mosaic de Carcassius, sí. I després tens El repòs del sobirà, que també és obra ja publicada. Sí, això és una novel·la juvenil d'aventures, un poc, si se'm permet dir, en plan així, un poc Indiana Jones, però que no obstant això ja al seu avant... Ixa és una novel·la que no tenia prevista, però en un moment donat, en el periòdic El País, lleig un article sobre les investigacions de la tomba de Genghis Khan, i a mi m'agrada molt la geografia i la història, i em va motivar a fer una novel·la juvenil que vaig tindre sort en premiaren en Torrent. Dues de les teues novel·les han estat traduïdes, una a l'anglès i una altra a l'àrab i al francès. Bé, això em perdonareu la vanitat, i potser no ho hauria d'haver fet, però vaja, anem a veure. El tema és que primer, fa molts anys, ara mateix no sabria dir exactament quants, però fa molts anys em va passar que un dia vaig rebre una carta de Barcelona d'una xica algeriana, una carta que denotava una persona que té cultura i tal, molt ben escrita, en què em demanava permís per traduir Memòries d'un alamí a l'àrab i al francès, en la idea de publicar-la a Algèria. Òbviament a mi em va fer moltíssima il·lusió i li vaig dir que sí, per circumstàncies que no vaig ara, perquè tampoc, en fi, no és qüestió ara d'enrotllar-me massa i això. El cas és que encara que segons ella em diu ja ho té traduït ella personalment, ho va traduir no sé si primer al francès i després a l'àrab, però estava mirant la possibilitat, no sé si en una editorial algeriana o bé ella mateixa fer-se editora per editar obres que enllacen les dues parts del Mediterrani i que siguin més, diguem, d'harmonia de les cultures, es comprès, buscar els punts d'encontre que no les diferències i tot això. I, bueno, jo enguany, a principis d'any, vaig parlar amb ella i li vaig dir, escolta, això és que les persones em pregunten, ja tinc ganes de veure el llibre traduït a l'àrab i això. I no et preocupes, aquest estiu tindràs notícies. Total, que està en fase encara, està en tràmits, diríem. Sí, així està l'assumpte. Bé, hem de fer una pausa ara i després d'escoltar Glenn Medeiros tornarem per a parlar de Ple de cendres de ternils, la darrera novel·la de Vicent Sánchez.
I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I've never asked for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. You wanna change my whole life, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead a way for us, like the guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know my now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know my now how much I love you. You wanna change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Gonna change my love for you. You wanna know my now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. The one may change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. Gonna change my love for you. You wanna know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than Estem així de nou. Recorde que esteu viatjant en el món de la literatura a través de paraules en silenci. Falten 10 minuts per arribar a les 11 de la nit i espere que estigueu disfrutant de la ràdio viva i en directe. És el moment, ho torno a repetir, de paraules en silenci. Vicent, ha arribat l'hora de parlar de Cendres de Ternils. Pareix bé? Perfecte. La primera pregunta que vull fer-te és quan comences a escriure la novel·la? Home, més que començar a escriure, diguem, a prendre notes i començar a treballar en la idea de l'estructura i la trama, va ser farà també quasi 10 anys. És que jo en un moment donat em ven com una sèrie d'idees i prenc nota en unes poques línies de dir, una novel·la sobre la crema de Xàtiva, tal tema, això i allò, saps? I vaig començar per aquella època, farà quasi 10 anys també, sí. Fa 10 anys, Dolors, bona nit.
Dolors, fa 10 anys coneixies el Vicent. Sí, coneixia el Vicent. Vicent, coneixes, evidentment. Sí. Dolors Pedrós és la editora d'Edicions 96. Benvinguda al Paraules en Silenci, Dolors. Gràcies, moltes gràcies per convidar-me. Dolors, com està el tema? Com acull, per quin motiu acull Edicions 96 l'edició de decideix editar el llibre Cendres de Ternils? Bé, coneixíem a Vicent i coneixíem la seva obra. Vicent havia publicat ja diverses obres, sempre de caire històric, i després de presentar-nos una altra obra que ja havíem publicat abans que aquesta, ens va presentar l'original i fèrem una primera lectura i ens va semblar un bon llibre, digníssim per a ser publicat en una col·lecció que havíem encetat feia molt recentment, no? De 6 a 96. I bé, i a partir d'ahir, amb un material bo, digníssim per a ser publicat i amb una persona excel·lent i bon amic, era una combinació perfecta, no es podíem negar. Has esmentat que pertany a la col·lecció 6 de 96. Sí. I si no m'equivoco, és el 7è. Sí. La 7a novel·la. Autors valencians tots. No, n'hi ha una traducció de la Dacia Maraini, d'una autora, una dramaturga italiana. És un projecte internacional de teatre molt interessant i del qual comprarem els drets, tant per a valencià com per a castellà. O sigui, hi ha una altra traducció també de la Paola Mastrocola, una altra italiana de Torí, una obra, Una barca al bosc, molt venuda a Itàlia i molt interessant també. Però són, de fet, les poques traduccions que tenim estan en aquesta col·lecció i després ja va acompanyar d'altres autors i autores valencians, sí, per suposat. Què destacaries, Dolors, del llibre, del Vicent? Ara que pots. Ara que no en sent. Com que són paraules en silenci, segurament no en sentirà. Bé, el tracta un tema que podria ser dur per moment històric en el qual ell basa la seva història, no? I que té la grandesa de tractar-lo amb un to sempre d'ironia per llevar-li aquesta duresa i aquest drama, no? I la fa, no només fa ganes de llegir-la, tot i que convida molt a la reflexió i jo crec que sacseja i està molt bé també alguna consciència i remou sobretot a la gent que hem viscut part del temps en el qual ell fa el seu argument, no? O argumenta la novel·la, sempre amb aquest to una miqueta divertit, en alguns tocs d'humor molt brillants que li lleven ferro i dramatisme a la novel·la, no? Penso que ho tracta d'una manera molt interessant, una època que, ja en parlarà ell, si no ho ha fet ja, una època en la qual, perquè és molt recent i perquè ja pot ser ferides encara, la gent no en parla massa a hores d'ara, no? I ella, en uns capítols breus també, que es podien llegir fins i tot com a novel·les independents, cadascú d'ell, o sigui, va fent un recorregut per les persones, per la societat, d'un moment històric important per als valencians i per a Espanya. Dolors, molt agraït per haver atès la nostra cridada i volia jo plantejar-te per la pròxima temporada, per a pròximes edicions del Paraules en Silenci. Voldria comptar també amb el Poemaris d'Edicions 96. Maria Josep Escrivà ja m'ha contat alguna cosa sobre l'Estellers, una obra inèdita que la va publicar d'enguany d'Edicions 96, no és així? Sí, efectivament. L'Inventari Clement de Gandia, una obra inèdita. Guanyadora d'un Ausiàs Marc de Gandia. Efectivament. A veure si per a la pròxima temporada obrim la segona temporada del Paraules en Silenci també recordant la poesia mestra de Vicent Andrés Estellers amb el llibre publicat per vosaltres. Seria un
un plaer. Compta amb Edicions 96, amb els llibres que publiquem i amb l'equip també. Gràcies. A tu, Dolors. Bona nit. Bona nit. Bona nit. I Vicent, hem de continuar parlant de Cendres de Ternils. A mi em xoca el títol. Per què aquest títol, Vicent? Bé, Cendres és per no posar-li allò de crònica, és a dir, coses passades. I de Ternils perquè jo volia que fora com una metàfora i per tant que es poguera extrapolar a molts altres llocs, a altres pobles valencians. Com que Ternils és un despoblat de Carcaixent, que va ser despoblat precisament per inundacions del riu Xúquer, em venia bé aprofitar la pantanada per, enllaçant realitat i ficció, acabar ahir la novel·la. Per això el títol de Cendres de Ternils. Perquè al final la narradora, perquè el llibre està narrat per una dona, Llibertat Martí i Sunyer, la narradora justifica el títol en les cendres, no? Sí, al final sí. Al final del llibre. Encara que he de dir, no sé si faig bé desvetllar-ho, que la narradora sóc jo, perquè al final, a suggerència de l'editora, jo crec molt encertadament ho vaig canviar el narrador per una narradora. Estem ja arribant al final del programa, és una pena haverem pogut parlar més temps de tu, de la teua trajectòria i de Cendres de Ternils. Jo voldria acabar dient que Cendres de Ternils és una mena de crònica contada amb un to irònic que reflecteix les diferents situacions quotidianes que es van produir a l'àmbit rural valencià a partir de l'1 d'abril de 1939. És una història que convida, o sigui, és un llibre que convida a la lectura i la relectura. I bé, ja estem arribant al final del programa. Per cert, hem de recordar que Cendres de Ternils serà presentat a Oliva el dijous 23, el dijous que ve, de la setmana que ve, a la Biblioteca Lembic, a les 8:15 de la vesprada. Vicent, ha estat tot un plaer compartir aquest espai de ràdio amb tu. Espero comptar amb tu en pròximes edicions. Moltes gràcies, per a mi també. Malauradament ja no tenim temps per a més. Com sempre, aquesta hora se'ns ha fet molt curta i ara és el moment d'acomiadar-nos. Que passeu molt bona nit. Us desitgem molta salut i sobretot que sigueu feliços. Quedem el pròxim dimarts ací, a la mateixa hora, en una nova edició de Paraules en Silenci.